Bona tarda a tothom, gràcies per la vostra assistència i benvinguts a una nova activitat del Centre d'Estudis. Com hem dit reiterades vegades, la missió fonamental del Centre d'Estudis, la nostra raó de ser, és la salvaguarda i difusió del nostre patrimoni. La búsqueda del patrimoni no és cosa senzilla. Aquí a Hospitalet tenim un patrimoni molt valuós, perfectament documentat, salvaguardat i protegit, com és l'hospital i tot el sistema defensiu de les trinxeres de la Guerra Civil. Però hi ha un altre patrimoni més modest, més desconegut i, per tant, corre perill d'extinció. I és aquest patrimoni on dediquem molts dels nostres esforços. D'aquí, d'aquesta búsqueda de petites restes de patrimoni, va sorgir el llibre de les passejades, per la història que tenim, que molts de vosaltres teniu com a socis del Centre d'Estudis, i aquestes passejades, perquè siguin més a l'abast de la gent interessada, tenim la idea de marcar-les també amb senyalització vertical. Així que la gent amb el llibre pugui anar seguint la senyalització vertical i pugui passejar-se per la història. Això seria un atractiu turístic i afegit als altres valors que ja té el nostre municipi. Part d'aquest patrimoni petit o oblidat són les carrerades. Les carrerades, o lligallos o cabaneres, segons la zona, són camins ramaders utilitzats per moure els ramats arreu del territori amunt i avall, entre les pastures d'estiu i les d'hivern, és a dir, entre les pastures de muntanya i les zones del litoral. Aquests camins, sempre, després en parlarà el Joan Rovira, però sempre busquen el traçat més recte i la màxima llunyania dels sembrats per evitar problemes amb els pagesos. Tenen tres característiques legals, les carrerades, que són inalienables, que vol dir que no són mai propietat de cap particular, ni ningú pot prohibir-ne el pas. Una altra característica legal és que són imprescriptibles, cosa que significa que ha estat un camí ramader no pot deixar de ser-ho. I són inembargables. Per prescripció legal també no es poden embargar. Per diverses causes, molts d'aquests camins s'han perdut el rastre, engolits per la vegetació o esborrats literalment per construccions o infraestructures. Des del Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant, d'acord amb les regidories corresponents, hem cregut necessari i interessant fer memòria d'aquesta tipologia de camins per tal de posar en valor, salvaguardar i reivindicar el coneixement d'aquest patrimoni públic, per recordar que abans que turístic i nuclear, l'Hospitalet de l'Infant va ser un poble de ramaders, pagesos i pescadors. L'ús d'aquests camins no és exclusiu per ramats, però sí d'ús preferent, és a dir, que sempre els ramats tenen preferència de pas, però són compatibles amb altres activitats com el senderisme i les activitats ecoturístiques. És per això, perquè són un valor cultural i turístic, hem senyalitzat part de la carrerada entre els límits de l'Hospitalet de l'Infant amb unes rajoles a terra, com aquesta que veieu aquí, dintre el casc urbà. I posteriorment tenim la intenció, el projecte de fer una senyalització vertical fora de la zona urbana, que és aquesta senyalització d'aquí, ensenya, que també porta el logo aquest de la carrerada. Per parlar dels camins ramaders i seguir-ne el seu traçat, ho fem avui molt ben acompanyats, perquè tenim amb nosaltres el Joan Rovira, un dels millors coneixedors del nostre país de les rutes de transhumància. Joan Rovira Merino, nascut a Vilafranca del Penedès, és excursionista i observador del territori, estudiós del món de la transhumància en els Pirineus i en el Llevant peninsular. Ha acompanyat ramades transhumants al País Valencià, Aragó, Navarra i Catalunya. És coautor de diverses publicacions sobre aquesta temàtica, per exemple, 12 camins mil·lenaris. Un altre llibre, Camins ramaders, Penedès-Garraf. Ha col·laborat regularment amb la revista La Fura, que és una revista del Penedès, del Garraf i la Noia, amb articles, paisatge i figura, on parla dels camins. És a dir, que ningú millor que ell per acompanyar-nos en aquest camí de la transhumància. Gràcies per la vostra assistència. Com vulguis, Joan. No, sembla que no. Perdoneu, m'escolteu bé tots?
Bona nit a tothom. Per cert, avui la tècnica, ja ho veus, ens ha fet suar, No hi havia manera de connectar l'ordinador, no trobàvem el PowerPoint, no ho sé, a vegades la vida ha de ser tan fàcil, però aquestes màquines, en teoria que ens ho han de fer fàcil, a vegades no és tan fàcil, no? Abans de començar d'explicar-vos el que és una via pecuària, sí que voldria fer un reconeixement públic, és el senyor Jordana, perquè amb el senyor Jordana durant molt de temps, molts anys, hem patejat, hem anat a seguir, hem parlat amb pastors, hem fet llibres junts i bé, voldria agrair-li sempre la seva companyia, el seu suport i sempre les ganes de tirar aquests projectes que teníem en comú i que bé, que hi ha hagut moments que ens ho hem passat molt bé, i voldria agrair-li públicament sempre el seu suport que m'ha donat. Bé, jo no em voldria enrotllar gaire, jo solament us venia a explicar, perquè m'ha convidat al centre d'estudis d'aquí de l'Hospitalet de l'Infant, a explicar el que és un camí ramader. Nosaltres com intentem explicar aquest patrimoni és un dels grans oblidats. Per fer-us amb xifres, es calcula que a la península Ibèrica poden haver-hi entre 130 i 140.000 quilòmetres de camins ramaders. Hi ha camins d'aquests de ramaders a Castella que tenen, les canyades tenen 75 metres. Vosaltres imagineu-vos la magnitud de territori que això es comporta. Triplica i quadriplica tota la xarxa motoritzada. I a més d'això es té tots els elements que van afegits al camí ramader, que seria el lloc per aturar el bestiar, les fonts, les basses. Estem parlant de milers d'hectàrees, un patrimoni únic i excepcional. Fins i tot ara hi ha la candidatura de la UNESCO per ser patrimoni de la humanitat. És únic, el que nosaltres tenim aquí a la península Ibèrica és molt diferent un camí ramader de Castella un de Navarra que el nostre. Cada un té unes particularitats i unes maneres i uns usos molt diferenciats. Però bé, en conjunt és una cosa excepcional. Vull dir, a la humanitat, en tot el món, no hi ha aquesta xarxa, aquesta gran xarxa pecuària, i a més el que és més diguem-ne trist i el que és més decepcionant és que és un patrimoni que és de tots i que no el reivindiquem, però esclar, és que tampoc sabem de la seva existència. Després la xerrada d'avui serà de dues parts, una explicar d'una manera generalista el que és un camí ramader i l'altra em voldria centrar aquí a la zona de les Serres de Mestral el que seria un camí ramader i per què havia servit. Senyora Pagès, li pot donar? Anirem de pressa, que podeu aturar les llums, sisplau. Bé, com estaríeu el permís de circulació sempre es posen una vaca, però penseu que normalment l'ungulat que ha estat predominant amb la transhumància sí que hi ha hagut vaques i hi ha hagut cavalls, és l'ovella, no? Ves tirant, bé. I ara, què és un camí ramader? Que podeu aturar la llum? Ara, perfecte. Mira, senzillament un camí ramader, la definició única i exacta és un camí d'herba. És des dels 10 desplaçaments estacionals, normalment la transhumància o la transterminància són desplaçaments estacionals. És anar d'un lloc que no hi ha herba a anar a un altre que n'hi ha. I esclar, perquè aquests desplaçaments siguin factibles i siguin, diguem, aptes per la ramaderia, és que ha d'haver-hi herba. I per tant, una carrerada, un camí ramader, un llegallo, és un camí d'herba. Ves tirant. Bé, aquí podem veure una transhumància de l'Aragó que surt des del cantó de Montsó i que se'n va cap al cantó de l'Aragó. També antigament a moltes zones del Tarragonès, del Penedès, de tot el que seria la marina mediterrània, venien molts ramats del Pirineu a seguir les vinyes. Les vinyes és un dels pocs conreus que és compatible fer agricultura i a més fer de pastura. Bé, perquè veieu un paisatge alpí, això és la Maladeta, jo anant cap per allà sobre la Maladeta ja ho veieu, un paisatge completament alpí, ves passant, i bé, també amb el tema
amb el tema d'aquest, els camins ramaders no solament serveixen per poder accedir a pastures, sinó era per accedir als grans esdeveniments econòmics com eren antigament les fires. Però en aquest tema, si us sembla, en parlarem més tard, perquè ja parlaria des d'una perspectiva molt més domèstica d'aquí de l'Hospitalet. Ves passant? Aquesta seria la Fira de les Bous, la de Santa Coloma, que estan estretament relacionades amb el tema d'aquí de Vandellós i d'Hospitalet de l'Infant. També els camins ramaders, a part d'anar a fires, han estat les grans vies de proteïnes. Això és a Barcelona. Vull dir, hem d'entendre un dels grans canvis que va comportar a la societat és el tema del ferrocarril. El ferrocarril fa que molts ramats que es portaven a peu cap als grans centres de consum que eren Barcelona i la seva àrea metropolitana, en comptes d'anar a peu anessin amb tren, no? Però fins fa 100 anys l'abasteixement de carn de Barcelona era a través de les carrerades i dels camins ramaders. Una salvetat, que després se me n'anirà de la clespa. Valtrus, un dels grans mercats més turístics de Barcelona, quin us vindria al cap? Que van tots els turistes? La Boqueria. Valtrus sabeu de què ve el nom de la Boqueria? A l'edat mitjana era l'establiment que estava fora de muralla i era on escorxaven els bocs, perquè durant segles i segles una manera d'alimentar la ciutat de Barcelona de carn era a través de bocs, o una altra ovella, la tarragonina, eren unes cabres mascles, les capaven i quan eren grosses les portaven cap a Barcelona i on te les escorxaven allí a la Boqueria, que ve de bo. Perquè us imagineu o perquè veieu que els camins ramaders no solament tenien una utilitat de buscar herba, sinó també tenien altres finalitats. Bé, que m'enrotllo. Una altra, amb la ramaderia és tan important a l'herba com a l'aigua, i més a la Mediterrània. Per tant, aquí una zona de casa vostra està plena de basses i eren importants i imprescindibles per al món de la ramaderia. Bé, avui això s'ho passarem de llarg, perquè parlar de la transhumància i dels desplaçaments de bestiar és parlar d'un món polièdric, però bé, heu d'entendre que un de les vies de traspassar religions d'un lloc a l'altre del Pirineu van ser les carrerades. Els càtars, el catarisme va vindre a Catalunya aquí a través dels camins ramaders. Els pastors a l'edat mitjana eren un dels pocs personatges lliures. Quan la Inquisició, que la inventen per perseguir el catarisme, persegueix els pastors occitans i de l'Ariaix que anaven cap al Rosselló, és quan els persegueixen, ells venen cap aquí, cap a Bolet, Santes Creus, Morella, la zona aquesta del litoral. Per tant, els camins ramaders també els hem d'entendre com a grans centres comunicadors de cultura i de religió. Antigament, a l'edat mitjana, on la gent no es movia, on no hi havia, on no hi havia capacitat de moure't, o estava limitada a molt poca gent, un dels que eren lliures eren els pastors. Els pastors durant segles i segles van ser un dels pocs personatges que sabien llegir, escriure, que tenien coneixements, i aquests durant segles i segles són els que van retransmetre determinats coneixements que té la nostra societat. Fins i tot, a mi m'explicaven gent gran que tenia 100 anys que quan algú es trencava un os, una cama, no anava al cap, com aquí vosaltres, anava a veure el pastor que tenia l'habilitat de posar els ossos. Avui no parlaré dels pastors perquè és un altre món, avui anem a parlar solament de camins, però que sapigueu que sense pastors no hi hauria camins ramaders. Però esclar, és un món tan gran i tan polièdric que no hi ha prou espai per parlar. Vinga, anem tirant. Per on te transiten? Com deia la senyora Marta, normalment transiten pels careners, per les partions de termes i de municipi i sempre per llocs més pobres. En tot cas, quan això no és possible, passen pels fondos de les valls. Hi ha una cosa que m'he deixat d'explicar, que era el primer que havia d'explicar, a part d'agrair-li al senyor Jordana, és que quan neixen els camins ramaders? Els camins ramaders són una de les poques vies, o camins, o com vulgueu dir-li, que l'home ben poca cosa hi ha fet. Neixen tranquil·lament, deu fer uns 13.500 anys enrere, quan Europa estava tota coberta pels gels, i aquests gels van cobrir tot el que ens puguem imaginar, tot
que van arribar fins a baix a l'Algarve portuguès i fins a la zona sud d'Andalusia. A l'avançar els gels, tota la fauna salvatge es va desplaçar cap al sud. Quan va començar a desglaçar, que es veu que va ser molt ràpid, aquests animals salvatges anaven tirant al nord, i quan venia l'hivern anaven tirant al sud pel seu propi instint, buscant sempre pastura, vull dir que és el que és la transhumància. Bé, però passa una cosa, en el Neolític l'home fa un gran avenç, i aquest avenç socialitza els ungulats salvatges, a les cabres, a les ovelles, als cavalls i no sé què. Però esclar, quan en el Neolític un home té un ramat de cabres, un ramat d'ovelles, aquí a la Mediterrània es troba amb el problema que hi ha èpoques que hi ha herba i que no n'hi ha. I què fa l'home del Neolític? Doncs imita els ungulats salvatges i segueix el traç dels animals salvatges, i és aquí on neixen els camins ramaders. L'home no hi va intervindre per res, excepte quan va tenir la capacitat de bastir ponts, i és quan els determinats camins de carena, com veieu abans, doncs a determinats punts, com és el cas de Manresa, que està ple de ponts, doncs l'home desvia dels llocs que havia de badejar els rius i fa servir els ponts. És l'únic que l'home ha fet amb els camins ramaders. Anem tirant. Veus? També aquí seria el cantó de l'Aragó, amb una transhumància cap al cantó de Benasc. Aquí veiem el Turbó aquí al darrere, aquí veiem un riu d'aquestos a l'Essera, que aquí és amb l'estiatge i no hi ha cap mena de problema, però a vegades els rius costa molt de trasbassar-los. Aquí seria una transhumància cap a la Vall d'Aran, cap a la boca sud del túnel de Viella, perquè a vegades passen al costat dels cursos fluvials. Anem tirant. Bé, a vegades també a alta muntanya molts camins ramaders segueixen d'esqueix, no? Van seguint, fan totes aquestes, veus? Van a mitja vessant fins a arribar al coll, no? Anem tirant. O hi ha vegades, com aquí, això és a l'Estorrossall, aquí a Prat de Comte, a vegades pugen, però per canals que dius aquí no s'hi pot pujar, doncs sí, aquí passa la carrerada, veieu? Aquí com si quasi tinguessin que escalar per pujar les ovelles. Aquí té una cosa, que les ovelles de cara amunt pugen, però elles soles no són capaces de baixar, els hi fa por. Aviam, les carrerades tenen un començament i un acabament. Doncs bé, com aquí és el cas de casa vostra, a vegades neixen a la mateixa platja. Nosaltres allí al Penedès, a Barcelona, aquesta franja de territori entre la platja i la zona agrícola en diuen el Malader. Al Malader hi ha plantes salabroses, que això són molt apreciades per al bestiar, i fins i tot allí a la zona nostra del Penedès molts estanys de mar que són salabrosos, allí anaven a donar-los, no els donaven sal, anaven a beurar 2 o 3 cops cada mes, no? Bé, un dels camins més importants que tenim allí dalt al nord, allí al Penedès, seria la carrerada de Santa Coloma, perquè ja no solament servia per anar cap al Pirineu, sinó també servia per la transtermitància. Quan el Penedès està ple de vinyes i no hi havia espai a l'estiu, s'anaven a seguir els rostolls de la Segarra. Això seria una transtermitància. I fins i tot servia per anar a la Gran Fira, que després no en parlarem, que tenia el seu pas per aquí, el bestiar que comparaven a les fires de Terol. Bé, això és pastors del Penedès que anaven cap a la zona de la Llosa. Aquí, això és la Llosa. La Llosa, aquí darrere d'aquesta muntanya, comença a Andorra. A partir d'aquí la carrerada s'acaba, vull dir-te, no hi ha, no vagis tanta pressa, no hi ha, diguem-ne, aquí no hi ha cap acord per saltar. Andorra sempre ha estat un país ramader, per tant la carrerada es mor aquí i no tira. Per tant, i a vegades la carrerada neix a la porta d'una casa, a vegades neix en una platja i a vegades es mora al portal aquí de Caljan, aquí a la Llosa. Estirant. Aquesta xarxa pecuària pot emparar altres tipus de camins. Normalment, molts dels eixos viaris més importants de Catalunya, a part de seguir els que segueixen els grans careners, no deixen de ser ocupes, no deixen de reutilitzar vies que van perdre la seva funció en el seu moment, vull dir, com podia ser el Cap Sacosta,
que diuen que era una antiga via romana, que després la van transformar en una via, diguem, a l'edat mitjana. Quan aquesta perd el seu sentit de trànsit és quan es converteix en un gran eix ramader, que segur que ja ho era abans, no? Però al cap i la fi, quan els romans fan les seves calçades romanes, moltes de les calçades romanes són utilitzades fins a temps recents pel pas de bestiar. Durant segles i segles van perdre la seva funció del que van fer els romans. A lo millor els romans ja van seguir el camí que els del Neolític ja feien servir. Bé, bueno, si un dia no he anat mai al Cap Sacosta, aneu-hi, perquè és un... Diuen, hi ha gent que diuen que és una calçada romana, però hi ha altres que diuen no, és un camí que el van transformar a l'edat mitjana. Però bé, jo l'he conegut com un camí ramader. Tenen una continuïtat transnacional? Bé, els camins ramaders no solament serveixen d'anar aquí a Tortosa o d'anar fins a Vilafranca del Penedès. A vegades poden traspassar altres comunitats o poden traspassar altres països. Dintre de la nostra història de Catalunya trobem, vosaltres sabeu que una part de Catalunya està administrada pels francesos i l'altra està pels espanyols, vull dir, però diguem-ne, per poder accedir a les pastures, per exemple, vés passant, Tània, això seria les ramades, per exemple, aquestes, les ramades de l'Aragó que anaven cap a la Vall d'Aran, no, vas massa de pressa ara, perdoneu-me, les ramades que anaven de l'Aragó que anaven cap a la Vall d'Aran, per seguir la seva ruta, que passaven a aquests colls d'aquí ara no me'n recordo, però és igual, per aquí davant de la Maladeta, doncs si te'n recordes nosaltres la vam seguir, ha de passar per territori francès, i aquest pas que ha de passar per territori francès està estipulat pel Tractat de Baiona, i això es diu una petzeria, i entre el govern espanyol i el govern francès em sembla que hi han 34 o 35 petzeries, tant de pas com d'aigua com d'herba. Vol dir que hi ha gent d'aquí que té dret a anar a pasturar a l'altre cantó, hi ha pobles del cantó francès que tenen dret a pasturar cap aquí o que poden accedir a un llac per veure, no? I això a nivell pecuari es diu una petzeria. Veus? Sí, això sí, el port de la Picada, és que, perdoneu. Doncs aquí, per poder, els aragonesos que anaven cap a la Vall d'Aran, cap al cantó nord de la Vall d'Aran, doncs havien de passar per territori francès, i tot això estava permès i estipulat pel Tractat de Baiona. Anem tirant. Bé, aquí també trobem altres usos ramaders. Amb la Primera Guerra Mundial, 3 cases d'allí de Camprodon compren les pastures de Rojà, compren Rojà i es converteix en una servitud, i des de l'any 19 o no sé què, els del cantó de Camprodon tenen dret a anar a pasturar aquí, i bé, vull dir, tots són drets que s'han anat adquirint des de segles i segles. Bé, o tens el cas de Llívia. Llívia és un enclavament tot particular i especial que està dintre de la Cerdanya francesa, però bé, les seves pastures naturals que té des de l'any 1300 són les Bulloses. Per tant, els ramats de Llívia, tant les eues, les ovelles o les vaques, tenen un pas estipulat que van decidir amb el Tractat de Baiona per poder accedir, i ningú els hi pot dir res perquè allò és casa seva, encara que travessin un territori aliè a la nostra jurisdicció. I els de Llívia, per lo que els hi va, cada any pugen les vaques i les eues per al camí que els hi correspon, perquè esclar, quan deixes de fer una cosa, que és el que parlarem, quin és el gran problema dels camins ramaders? És la ignorància de la seva existència i la seva falta d'utilitat, que quan no l'utilitza sempre hi ha l'espavilat de torn que se'l fa servir per ell. Bé, aquest és el camí per anar cap dalt a les Bulloses. Aquests corredors pecuaris es poden solapar amb altres medis naturals o xarxes viàries que estiguin protegides per altres tipus de legislació? Sí. Bé, resulta que molta part de la xarxa viària
està sobre antigues carrerades. Aquest és el cas de la carretera de Can Massana que va fins a Manresa. Aquest pastor era el Juncà i el vaig conèixer, i diu, és que ja no s'hi pot passar, i passava uns 600 cada 2 dies, no? Doncs ara imagina't ara que és una carretera que té un trànsit terrible, i és un dels motius perquè molta gent va desistir de fer transhumància. O això és d'aquí que veieu, això és als anys 50, això és la Panadella. Avui en dia si aneu a la Panadella no té res a veure amb això, i aquest a la Panadella era el gran camí del Tarragonès i de Barcelona per anar cap al Pirineu oriental, no? Bé, sempre explico aquesta anècdota, com això és el País Valencià, com anava cap a Bétera, resulta que com pel mig de la carrerada resulta que ve una columna de tancs, saps? I esclar, diu, aparte-se d'aquí, no sé què, diu, però si jo vaig per ells en diuen vereda, no? Doncs l'home va tindre, clar, un ramat de 1.000 caps d'ovelles, no és com una guitarra que ara la guardes a l'armari, no? I esclar, van tindre que parar una columna de tancs i el comandant es va posar com una fiera, no? Bé, un dels grans llocs on era un lloc de pastura eren les parades litorals, era tot el que seria el que seria la rereplatja, el que se li dia, nosaltres que en diem el Malader, era una gran zona de pastura, i on amb el moment més àlgid de la hivernada era un bon lloc que encara hi havia pastura, no? I esclar, la pastura és això, és quan el Pirineu està ple de neu, poder vindre aquí que encara hi ha pastura. És un aprofitament estacional, és el que ens fan veure cada dia els polítics, que hem de tindre una vida, ara no sortirà el nom, però bueno, és igual, bueno, seria, sí, més que ecològica, sostenible. I clar, vosaltres us imagineu aquest model de pastura, voldria que us imaginéssiu que estiguéssiu a Suïssa o a Àustria. Vosaltres aneu a la primavera i a l'hivern i veureu aquelles, tot és verd, tot no sé què, però a l'hivern fot un fred de nassos, tota aquella pastura verda és neu, és glaç, no? Allò no és sí, perquè a l'estiu dallen i guarden herba i no sé què, però la transhumància és un model sostenible, completament integrat en l'entorn, i al cap i la fi un model que avui en dia la carn de xai la paguen com 40 anys enrere, no? Els pastors són persones de tercera o quarta categoria, no? Però jo penso que encara és un model que és compatible per als usos i per una mentalitat sostenible, comparat amb altres models europeus que durant 6 mesos allí no hi ha activitat ramadera, no? Bé, un altre problema dels camins ramaders és això, les ovelles no saben distingir els semàfors, no es paren si és verd o és vermell, no? Clar, molta gent ha de desistir, no? Les traves que els hi posem viàries i urbanístiques són de tal dimensions que molta gent no pot desenvolupar una activitat de ramaderia extensiva transhumant. Bé, això seria les carreteres de l'Aragó, això és el coll a Saganta, amb els ramats que venen de la Vall d'Aran, aquí seria venint de la Santa Coloma de Queralt, venint de la Segarra, els ramats del Penedès. Bé, normalment la major part, aquí em sembla que algú m'ho explicava, que els carrers més importants d'aquí d'Hospitalet és el lloc del pas de la Carrerada. La major part de rambles, de passejos i de no sé què era el pas del camí ramader. I bé, la gent abans com passava, després els recollien i aquells fems els feien servir per a l'or i no sé què. Jo t'explico coses, jo no dic que hagi de ser ara, no? Però que sapiguem, ara veureu altres imatges que encara us faré reflexionar en altres coses. Aquí és pobles del Pirineu, que la Carrerada passa pel carrer Major. El carrer Major, el 98% dels pobles tenia el dret a passar el bestiar. Ves passant. Tots els camins ramaders hi poden passar qualsevol tipus d'animal. Mentira. Bé, no, normalment això és allí dalt, allí a Llobregat, a Castellar de Nuc. Aquí a Castellar de Nuc les ovelles, com pugen cap dalt al Pla d'Anyella, tenen un pas, però les vaques en tenien un altre i els cavalls en tenien un altre.
quan més dificultós era el camí era per les ovelles. Els camins que eren més fàcils de transitar eren per les vaques. Aquí tenim, veus? Per aquí passen les vaques. Anem tirant. Bé, són petites anècdotes que a vegades hi ha diferents tipus de camins ramaders, però l'ús és per diferent de la bèstia que hi passa. Ves tirant. Bé. Tenen els camins ramaders una amplada variable, és el que es deia abans, vull dir-te, quan una canyada castellana té 75 metres, imagineu-vos 75 metres, és 2 o 3 vegades el que té la carretera, no, la carretera nacional que deu tindre 15 metres d'ample, no sé el que té, però gaire més no. Jo no parlem d'una autovia, estem parlant d'una carretera nacional, pot tindre 15 o 20 metres com a màxim. Una canyada castellana, que està classificada per la Mesta i no sé què, en té 75. Bé, perquè es feu una idea fins a quin cert punt la transhumància ha transformat o ha perfilat ciutats. Aquí, això és la Puerta del Sol, si no m'equivoco, a la Porta d'Alcalà. Sempre m'equivoco amb el... És que m'agrada molt Madrid, però a vegades em perdo. Veus? Aquí hi ha una cosa curiosa. Si un dia aneu a Madrid, fixeu-s'hi. N'hi ha qui van per força. Veus? Aquí posa la canyada. No vagis tant de... Sí, aquesta mateixa. Veieu? A cada cantó del carrer aquest, aquí de la Porta d'Alcalà, hi ha la canyada, que marca la canyada castellana, té 75,23 metres. No? Per què Madrid, una ciutat mitjaval, té aquells carrers tan amples? Perquè tots els grans carrers de Madrid eren... No vagis tant, perquè tots els carrers més importants de Madrid eren camins ramaders, eren canyades, i servien per anar a les diferents muntanyes que hi ha a Castella. Els que venien d'Andalusia, no sé què, tots passaven per allà i diferent del carrer que agafaven anaven a diferents destinacions. No? I fins a quin punt, el que es deia, és que el món de la ramaderia és un món polièdric, fins i tot ha perfilat l'estructura urbanística de grans ciutats històriques com és el cas de Madrid. El nostre model català és molt diferent, vull dir-te, al Pirineu podem trobar camins ramaders que poden tindre 300 metres d'amplada, però és una cosa molt excepcional. I si anem a el que havia estat a la Catalunya històrica, a la Cerdanya francesa, fins i tot allí en trobem encara potser de més amples, no? Perquè quan els francesos es queden a la Catalunya Nord, molts trossos de camins ramaders es transformen en uns bienes demanials, vull dir-te que es formen part d'un patrimoni públic i per tant ningú els ha tocat perquè de seguida l'avant se'l va quedar a l'Estat. A més, com que allí havien de pagar contribució, doncs no interessava, no? I fins i tot allí, si aneu alguna vegada pel cantó de les Bulloses i tot per allí pel Montlluís, ja veureu l'Eixamín ramader. Vull dir, no té la jurisdicció com aquí tenim, perquè clar, aquí tenim una llei de vies pecuàries. És una cosa única i excepcional. Solament hi ha un petit problema, que moltes comunitats autònomes, perquè quan un camí ramader es classifica i passa a ser un camí ramader classificat, aquest forma part d'un patrimoni de la comunitat. A la península ibèrica, a Espanya, doncs hi ha hagut moltes autonomies que han fet la seva llei pròpia. Nosaltres a Catalunya no. Perquè després ja us explicaré el perquè de determinades coses, perquè no s'ha fet mai. Perquè, esclar, com estem parlant de tantes hectàrees, de tants quilòmetres, tot això després comporta un enrenou a l'hora de fer carreteres, a l'hora de fer pobles, a l'hora de fer eixamples, a l'hora de fer polígons industrials. Bueno, que sapigueu que tenim una llei de vies pecuàries que és una cosa també única en el món, encara que nosaltres fem servir la llei estatal perquè a Catalunya mai ha interessat desenvolupar la seva llei pròpia. A Catalunya mai trobarem camins de 75,23 metres perquè normalment aquí té l'amplada del pas d'un carro. No vol dir que hi hagi coses que siguin excepcionals i siguin molt més amples. Ves tirant, que ara ja m'enrotllo massa.
Aquí veieu altres tipus de camins ramaders. Aquests, els que sortirien aquí de Tortosa o del Delta de l'Ebre, que se'n van cap al cantó de Gúdar i Javalambre, fan servir la ruta del Lluçà. I la ruta del Lluçà, si vosaltres aneu veient allí al fons, veieu que tota aquella ratlla que tira cap al fons, tot això és el gran camí ramader que s'endinsa cap a les muntanyes de Terol. I veus, l'amplada no és homogènia, a vegades és més ampla, a vegades més estreta. Ves passant ara. Bé, aquí és a la serra de Cis, aquí veus, la ramada va a l'ample i al fons hi ha la maladeta. Bé, i a vegades va seguint el perfil que li deixa el camí. També trobem que a vegades el camí és un minúscul pas. Normalment això és un comptador. I els comptadors són passos estrets que els pastors feien servir per comptar les ovelles. Que sapigueu que 100 anys enrere un dels pocs que sabien llegir i escriure eren els pastors, i per això hi havia els comptadors. Ves passant. I a vegades el camí ramader el marca la paret de pedra seca. Aquesta és la canyada dels benesquesos. Això és el Penedès, aquí al cantó del Tarragonès. Això és a la Cerdanya francesa. Ves passant. Aquest és el senyor, és el guarda del parc, el guarda bosc, que està jubilat. No, tira enrere. No. És capaç de... No. I aquí t'explicava que el camí ramader té 300 metres, allí l'han conservat i forma part, encara que hi hagi un bosc que sigui comunal, el que era el camí ramader és de l'Estat. Ves passant. Bé, aquí tenim diferents fites a Vilanova i la Geltrú, on això era quan recanaven, perquè abans les mesures eren les canes, doncs i cada X metres hi havia la pedra que recanejaven i miraven que ningú mogués al marge. Bé, totes les cases del Pirineu tenien la vara. La vara els catalans també la tenien, vull dir-te, és una mesura, i el camí ramader, segons deien, havia de tindre 60 vares. No? Si un dia aneu a la catedral de Jaca, a la porta, veureu una cosa que en diuen la vara, i aquella era la vara patró, que la vara jaquesa i la vara catalana i la vara valenciana i a vegades varien, no sé què, però bé, tots els pastors de l'Aragó anaven amb la vara jaquesa i deien, el camí té 60 vares. Doncs bé, anècdotes, vinga. Tenen aquestes vies elements que les fitin o delimitin? Sí, les fites podem trobar que té 60, 70, 80 metres, això és pujant cap a Boïtaüll, ves passant. Aquí és el port de les Ares, aquí veurem, ves passant, veus aquí diferents fites que els pastors ja saben que en teoria no poden passar, però bé, quan un ramat va amunt i avall, doncs abans sí que miraven fins a l'última pedra, no? Aquí també seria el Lluçanès, aquest senyor encara se'n recordava de quan hi havia la fita, no? Aquí tenim una altra creu. És una cosa curiosa, no? Perquè aquí seria la finca de Cabanes a sobre Castellar de Nuc. Aquí una finca tenia aigua, però el ramat de l'altra finca tenia el dret de passar, però aquesta creu marca la girada. Les ovelles no és com un cotxe que li tires massa enrere i no sé què. Quan va en una direcció, quan el pastor vol canviar de direcció, les ovelles marquen un giro i en diuen la girada. I del rec aquí en diuen hi havia una creu i no podien passar d'aquesta creu, això era la girada. Anem passant. Els camins ramaders tenen infraestructures afegides, això també és molt important. Després ja us ho explicaré més concretament aquí a casa vostra. Bé, abans parlàvem dels ponts, però antigament, vull dir-te fa milers d'anys, quan una persona del Neolític havia d'anar d'un lloc a l'altre i no hi havia ponts, travessaven igual els rius, no? Bé, d'aquí serien la ruta del Lluçà, vull dir-te els grans ponts que tenia, o aquí anant cap a la ruta dels benesquesos. Bé, també què forma part del camí ramader? Segons diu la llei de via de pecuària, el camí ramader no solament és el traç del camí, sinó són totes les estructures associades que diuen majades, balses, no sé què. I bé, en teoria aquesta bassa, aquí seria la ruta del Lluçà, també forma part del patrimoni del camí ramader. Anem tirant. Les cisternes, quan més tires cap al sud, més falta d'aigua, i l'aigua és tan important com la mateixa herba, no vull ser pesat, o bé totes les estructures associades que venen aquí, de pedra seca. Això és a Castellar de Nuc,
la font de les Fontetes, on també és returada. Una altra cosa que també és important són els llocs de tria i de barreja, perquè esclar, hi ha alguna d'aquestes estructures que tenen hectàrees. Després us ensenyaré el mapa, anem tirant. Bé, aquí seria una altra casa on era un lloc, això és abans d'allí de les Lloses, era un lloc on hi havia la tria normalment, on anaven amunt es barrejaven i quan venien a baix a l'hivern doncs allí es triaven, no? Els passos comptadors, aquest és el pas de Rin amb la cabanera dels benesquesos. Una altra cosa important amb el tema de la transhumància eren les cases de parada. Normalment quan un pastor baixava cada dia tenia un lloc per anar a dormir, a vegades ho feien al ras, però normalment hi havia cases que una de les seves funcions és donar acolliment als pastors que baixaven. Això és a Pontons, això seria Pontons, això seria a Cal Fontena, però esclar, ara amb aquest vici d'urbanitzar i de canviar els noms li han posat la Ponderosa, no? I amb això sí que m'emprenya, no? Vull dir-te, això és a Cal Fontena i tu te'n vas a molts llocs del Pirineu i tothom saben què és a Cal Fontena, i a partir de Cal Fontena on es dividien en diferents carrerades cap al cantó de Vilafranca, cap al cantó del Vendrell, cap al cantó del Tarragonès, anem passant. Bé, això és l'hostal del Vilar, això està al costat del camí ramader per anar cap al cantó del Pla d'Anyella, però aquí es fa una gran fira. Era lloc d'acollida, però també quan baixaven ara a l'hivern, a la tardor per Sant Miquel, feien una gran fira ramadera i aquí els pastors venien als excedents del seu ramat. La major part de places d'aquest país són roturades. Les roturades, aquí en dieu acampador, on dieu descansadors, eren el lloc on tenien dret a dormir les ovelles, a aturar-se, no? Aquí és allí com es diu, l'hostal aquell que hi ha anant cap a... no em sortirà el nom, és igual, tira, va. I aquí en aquest hostal que està per anar cap al cantó de la Cerdanya, on hi ha la boca, surt del túnel del Cadí, era un dels llocs de parada dels ramats que anaven de camí. Aviam, la xarxa pecuària té un rang o jerarquia. Aquí podeu veure en aquest mapa, aquí podeu veure totes aquestes ratlles negres, tota la gran xarxa de camins ramaders. Però aquí solament veieu els eixos principals. A Catalunya els camins ramaders és com un arbre. Des de les grans prades del Pirineu neixen les branques, llavors agafa el corredor central del centre de Catalunya, però quan arriba cap al mar, quan arriba cap a la marina, aquest camí es va dividint en petits camins, com si fossin arrels, no? I això és per cada amplada del camí té un perquè. A dalt és per accedir a les diferents calmes d'alçada, que poden haver 3.000 o 4.000 caps de bestiar. Quan traginaven al centre de Catalunya, doncs seguien pel tronc principal, però quan anaven cap a la marina, que normalment és una zona densament conreada, aquest camí ja cada vegada era més petit i s'assemblen a les arrels dels arbres. Bé, aquí podem veure després ara, en tot cas, treballarem amb un altre expedient, ves passant, i bé, tot aquest món que us he explicat, vull dir, arriba un punt que s'acaba, no? Jo encara hem aconseguit fer desplaçaments transhumants, però cada vegada en queden menys per tots els entrebancs que us ho he explicat. Primer de tot, abans que el camió, va ser el tren. El tren va canviar aquest hàbit d'anar a peu, vull dir-te, sobretot normalment l'abasteixement de les grans ciutats es va fer en ferrocarril i va deixar de fer-se a peu, no? I bé, després del ferrocarril ve el camió, però molts d'aquests que ho fan en camió no ho fan a gust, ells voldrien fer-ho a peu, però tant les traves viàries, urbanístiques, les traves socials, els entrebancs dels veterinaris, de no sé què, molta gent decideix de fer-ho amb camions. En tot cas, ara, si em permeteu,
passarem 3 o 4, no, són 8 fotografies d'aquí del cantó d'Hospitalet de l'Infant perquè veiem una altra visió. Permetem? Escolta, si algú té que fer alguna pregunta me la feu, jo potser m'enrotllo o amb coses que potser no us interessen, però bueno, aviam. Bé, jo us he explicat, ja ho heu vist, un món que és el Pirineu, que és la part nord del país, el que seria la zona, diguem-ne, central de Catalunya, però bé, hi ha una altra zona que és molt, molt important, que és aquí a casa vostra, que és un gran desconegut, no? I bé, aquest és el plano aquí d'Hospitalet de l'Infant i aquí veieu, per aquí passava la carrerada, no? El que us deia, no? Que a molts llocs d'aquest país, fins i tot Madrid, totes les grans carrers d'aquella ciutat doncs són camins ramaders. Bé, encara que això es fa molts anys, sapigueu que aquí baixaven pastors del Pirineu a passar l'hivern, a hivernar. Això que veieu aquí és un salvoconduit d'un pastor de la Seu d'Urgell que per via recta ha d'anar fins al Perelló. Això és un passaport que es conserva a Sitges, en el qual sabem que des de la Seu fins aquí va passar per tal lloc, tal dia, no sé què, i bé, no em vagis de pressa. Que sapigueu que encara que vosaltres no ho heu vist mai, doncs era una zona on havien baixat ramades del Pirineu a pasturar, i bé, hi ha documents que ho diuen i ho certifiquen, per al qual venien aquí. Hem d'entendre que el 1827, això es va ser, després van vindre les guerres carlines, perquè quan una casa al Pirineu, nosaltres estudiem cases allí a Toses, i resulta que a la mateixa casa, al mateix any, es treien 3 guies sanitàries, per anar a l'Empordà, per anar al Penedès i per anar al Llobregat. I depèn on hi hagués el conflicte o hi hagués l'entrebanc que sigui, s'anaven a un lloc o se n'anaven cap a l'altre, no? I bé, anem tirant, i bé, sapigueu que des de les serralades del Pirineu, doncs una de les opcions que tenien era vindre aquí. Hi ha un moment molt important amb el tema aquest dels desplaçaments estacionals del lloc on anaven. Normalment, molts llocs del Pirineu, tant de la Cerdanya cap al cantó de la Vall d'Aran i tot això, anaven molt cap a Lleida. Però bé, al segle XIX es fan infraestructures, diguem-ne, hidràuliques, molta zona de guaret es transforma en zona de regadiu i un fotimer d'hectàrees desapareixen per aquesta activitat. Hi ha una altra cosa, en aquesta època, a meitat del segle XIX, hi ha les desamortitzacions. Les desamortitzacions creen que molts terrenys que eren marginals desapareguin com a pastura. Aquí teniu un cas molt interessant, que és el tema del delta de l'Ebre. El delta de l'Ebre, un lloc de grans, d'un indret completament marginal, era un erm que solament servia per la ramaderia. Aquí baixaven moltes ramades de terol. I bé, quan fan a meitats del segle XIX el canal, seria el canal dret de l'Ebre per la navegació, resulta que inventen el tren i abans que fessin el canal fan el tren i per tant ja no té cap mena de sentit, però sí que l'utilitzen per conreu. I esclar, tota aquella zona que era marginal, que ningú la volia, doncs trenca l'espai per la ramaderia. Això es passa també amb el tema de l'agricultura. Perquè es feu una idea, perquè això sí que és interessant, perquè entendreu determinades coses. Sabeu quantes ovelles hi havia a Espanya a l'any 1865? 22 milions d'ovelles. 22 milions d'ovelles a l'estat espanyol, no? Sí.
el 1891, això és que us he explicat, les desamortitzacions, el tema de l'aprofitament per altres usos agrícoles, els canvis socials i no sé què, l'any 1891 resulta que passen a 12 milions. Vull dir, en 25 anys, el gran desenvolupament industrial, agrícola i tecnològic doncs fa quasi reduir la cabanya ramadera quasi a la meitat, i tot això és on comença el gran decliu. Però sí que també hi ha un fet que és molt interessant, i nosaltres, com som allà al Penedès, sempre l'expliquem, que és que el 1850 i pico entra la filoxera a França, i a l'entrar la filoxera a França comporta que allí no hi ha vi i aquí hi hagués una gran expansió de la vinya a la zona del Bages, del Penedès, del Tarragonès, no sé si fins aquí va arribar tan avall, però vaja, aquí també hi havia vinyes, però no en tanta extensió com allà. I és que resulta que el conreu de la vinya és un dels pocs que és compatible amb la ramaderia, perquè quan es cull el mes de setembre fins que no brota, fins al mes de març o al mes d'abril, allí pot entrar les ovelles. Però esclar, quan entra la filoxera aquí és quan hi ha una altra vegada aquest canvi. Sempre hem d'entendre una activitat que ha estat amb els vaivents de la història i dels diferents esdeveniments, no? Perquè es feu una idea, perquè això sí que és... Tornem a patacar aquí. Veus, aquí teniu un dels grans camins ramaders d'aquest país, que és el lligallo de les basses del Coscoll. A més, vosaltres esteu al límit, perquè allà al cantó de l'Ebre en diuen lligallos, vosaltres ja en dieu carrerades, i esclar, no tot arreu del país és igual. A Lleida serien cabanyeres, al Lluçanès serien camins ramaders, i bé, però esclar, quan un camí de Tortosa se'n va cap a Terol, neix sent un lligallo, però quan entra a Castelló és un assegador, però quan arriba a Terol és una vereda, no? perquè veieu els diferents noms. Doncs aquí hi ha un dels grans camins ramaders d'aquest país, que el teniu aquí a casa vostra, que és el que ve des de Tortosa, el que ve fins aquí a Hospitalet de l'Infant. Ves passant, no? I bé, i en tot aquest camí hi ha una cosa que és fantàstica i és curiosa, que hi ha la concentració de basses més gran d'aquest país. Vull dir, des de que surts de Tortosa fins que no arribes aquí a l'Hospitalet de l'Infant, em sembla que trobes quasi 20 basses, no? Perdoneu-me que sigui repetitius, però que ho tingueu ben clar, que el camí ramader sense aigua no serveix per res. Per tant, les basses formen part d'aquesta estructura. Aquí tenim la bassa d'en Ferrà. Jo he posat el que diu l'Institut Cartogràfic Català, no sé si està ben escrit o no està ben escrit, a vegades un ho diu d'una manera o a l'altra, no? Però que sapigueu que des de Tortosa fins que no arribem aquí al cap de, com diu, al cap de terme, en dieu aquí Hospitalet, hi han 17 o 20 basses, vull dir-te, i és clar, també hi ha una cosa que no voldria perdre el temps amb aquest, però el que intentem explicar que els camins ramaders és un dels grans corredors biològics. Sempre parlem, molta gent parla, els ecologistes, els polítics, els corredors biològics. No, perdona, els corredors biològics ja fa 13.000 anys que estan inventats, que l'home els va fer, que són els camins ramaders. Perquè ho entengueu, no? A la zona del Penedès, a la zona de Tarragona, del Vallès, quan venien les ramades transhumants a la tardor, resulta que era una època excepcional per caçar llebres. Les llebres del Penedès són petites, en canvi les llebres del Pirineu són grosses, vull dir-te, són molt més corpulentes, i quan baixaven les ramades a la tardor estava ple de llebres, i pels caçadors era una època excepcional i única per poder caçar aquestes llebres. I vosaltres direu, i com és que baixaven aquestes llebres? Doncs resulta que quan baixaven els ramats era un moment que parien les ovelles, i les llebres és una bèstia mig carronyaire, i com que parien les ovelles hi ha una menja que els hi encanta, que és la placenta de les ovelles, no? I per darrere venien a mils de llebres. Però esclar, un corredor biològic és això, és que darrere d'una bèstia
en vingui una altra, i segur que darrere de la llebre hi anava una altra bèstia, vull dir-te que se n'aprofitava d'aquell pas, no? I per tant els corredors, els camins ramaders, ho intentem explicar, però ningú ens fa cas, són els grans corredors que es perden amb la nit dels temps. Bueno, la meva dona va molt de pressa, això és la bassa d'en Ferran, anem tirant, aquí vam trobar un ramat, és un dels pocs que hi ha, no me'n recordo com es diu aquest senyor, no? Tira, vol anar a sopar, tira. I bé, doncs que sapigueu que en aquell lligallo nosaltres sempre el reivindiquem i crec que s'hauria de recuperar com un ús patrimonial i com un ús turístic o excursionista per arribar a conèixer aquesta part del territori a través d'aquest camí històric. A més us haig de dir una cosa, era un dels grans camins, perquè esclar, bueno, és igual. Sí, vés amb aquesta, ja anaves bé amb la negra. Tira. Ara això m'oblidava de comentar-ho. Jo no he conegut, a part dels passaports transhumants que baixaven cap aquí baix, però sí que m'han explicat, he conegut gent que tenia quasi 100 anys que passava per aquí, per Hospitalet de l'Infant, perquè fins als anys 30 aquesta era una zona de pas. Molts tractants de bestiar anaven a les fires de Ceredilles, de Vall de Roures, a primers de setembre, a comprar ramats d'ovelles. I aquests ramats d'ovelles després els duien caminant, travessaven a l'Ebre amb barcasses, devia passar per aquestes carreres d'aquí dalt, venien aquí a Hospitalet i a Hospitalet m'explicaven, des d'Hospitalet fins a Cambrils passàvem per la platja. I la platja, encara que avui en dia sigui un lloc de lleure i de gaudiment, que sapigueu que està dintre la llei de costes, però per allí hi passa el camí ramader. I llavors aquestes ovelles anaven caminant 13 o 14 dies fins a la fira de Santa Coloma, que era un dels grans centres, diguem-ne, firals d'aquest país, no? O fins i tot se n'anaven fins a Barcelona per poder portar proteïnes a la ciutat de Barcelona. Però que sapigueu que sí que m'han explicat i que passava. Jo em sembla que també hi havia una fira o hi havia algun mercat o alguna cosa aquí a Hospitalet. Bé, una altra cosa curiosa, que hi ha tantes coses curioses per comentar, però aniré de pressa, que m'enrotllo en coses d'aquestes. Aquí, aquesta zona d'aquí era una zona d'una gran biodiversitat de diferents races d'ovelles, perquè esclar, al delta de l'Ebre, aquesta zona d'aquí venien ramades de Terol, eren de raça cartera o eren de la raça en diuen, o les que venien del Ripollès. A vegades per trobar ramats purs de raça ripollesa te n'hauries d'anar cap al cantó del Montsant i no sé què. I mira que està ben lluny de la zona de Ripoll. Ves tirant. Bé, el que es deia, no? A vegades aquestes carrerades que passaven per aquí, per l'Hospitalet de l'Infant, van tindre molta importància per poder abastir els escorxadors de l'àrea metropolitana de Barcelona. Ves tirant. Bé, el que es deia abans, el gran canvi que va transformar tot aquest món, el món de la ramaderia, diguem-ne, de 3 quilò, va ser el tren aquest que passa per aquí, el que passaria per Vilafranca, Tarragona, que tiraria avall, va canviar un món mil·lenari. I ja no solament a nivell de producció, perquè ho entengueu, normalment moltes de la carn que venia a Barcelona 200 anys enrere era d'aquestes serres d'aquí o era de la zona de Terol, no? Però a partir del tren va vindre carn de Salamanca, de Sòria, de no sé què. Anem tirant. Aquesta foto, dic que aquesta és una còpia del plano, això deu ser dels anys 50, on és que no tinc la vara, on te marca la... Perdona, faré servir la crosa, Marta? Tens el ratolí. Veus aquí marca la bassa de Sanent i aquí dalt tenim el descansadero, el brevadero de la balsa de Tarçà. I a més, curiosament, si us hi fixeu, és que està molt amunt aquesta pantalla, si veieu aquí posa Acampador, que vol dir que aquí té dret a aturar-se el bestiar. Normalment aquí a les Terres de l'Ebre
cada bassa o cada font en diuen a l'acampador, és el lloc que tenen dret a aturar-se. Amb la legislació catalana un ramat s'hi pot estar fins a 3 dies. Pot estar i aquí en dieu un acampador, no? Però a la zona del Penedès en diem una parada, a la zona del Ripollès en diu una returada, a la Cerdanya en diu una altra manera i a l'altra, no? Però bé, que sapigueu, que ara anirem a espetegar aquí en aquest mapa d'aquí, veus aquí les basses i els llocs de parada també formen elements que formen part del camí ramader, i n'hi ha que tenen hectàrees, no? I bé, curiosament, aquí amb els mapes cartogràfics espanyols t'especifica molt bé el pas del camí ramader i a més en cada bassa t'especifica què és un descansadero i un abrevadero, que és la seva traducció castellana. Bé, ara sí que, perquè entengueu tot el conflicte que pot generar això. Ara sí que m'hauries d'obrir la llum, sisplau. Aquest mapa, el veieu petit, perdoneu-me. Aquest senyor el veu bé, Suposo que el podeu veure tranquil·lament. Per fer un símil, un símil d'un municipi que teniu aquí al costat. Aquest és el mapa del terme de Tivissa. Tivissa, als anys 60, Icona ve aquí i classifica, als anys finals dels 50, 60, les divisions d'enginyers d'Icona venen aquí i classifiquen els camins ramaders. Excepte Casa Vostra no té. Suposo que sé quin deu ser el motiu, però no es va classificar. Però sí que, perquè us feu una idea de la magnitud d'aquest patrimoni, a Tivissa el van classificar perquè un camí ramader tingui una legalitat reconeguda ha d'estar classificat, ha de vindre un enginyer, ha de fer una reunió, ha de dir això és el camí ramader, passa per aquí, per aquí, per aquí, per aquí. Veieu tot aquest plano del terme de Tivissa? Saps quants quilòmetres hi ha de carrerades? 93 quilòmetres. Vull dir-te, jo de casa aquí em sembla que tinc 95, vull dir, hi ha tants quilòmetres al terme de Tivissa. I aquí també us marca, això és de color verd, les diferents descansaderos i abrevaderos, no? És el lloc on tenien dret a beurar i a parar i a descansar al bestiar. Senyora Pagès, li pot donar ara, sisplau, una altra? Bé, això és que vosaltres heu fet sortides aquí per tal de mentalitzar la gent, que existeix aquest patrimoni. És molt important dir a la gent que això havia tingut un ús col·lectiu i que és patrimoni de tots. Ves passant? Mireu, aquí seria, l'expedient de Tivissa té moltes pàgines, no? Clar, com que ja em sembla que té 14 carrerades, 14 camins ramaders, equivalen a 93 quilòmetres. Però perquè us hi fixeu, a la part d'aquí baix també especifica totes el descansadero Bebradero de Vallplana, 50 àrees, el de Vijarioa, no sé què, 70, el de Missamiroi, el de Jovara, el de Sancho, el de no sé què, t'especifica, i n'hi ha que tenen una hectàrea, n'hi ha que tenen 75 àrees i no sé què. Però bé, estem parlant de dimensions de terreny grandiós. Això solament en un municipi. Imagineu-vos 93 quilòmetres solament al terme de Tivissa, imagineu-vos a nivell nacional o a nivell català. És un patrimoni de dimensions descomunals que forma part, que és vostre, és nostre, vull dir, però que ningú sap, es desconeix tampoc. I aquí legalment sabem que això existeix perquè hi va haver un expedient de classificació i amb material de fa 60 anys enrere o 70 et diuen per on passava el camí ramader. Però esclar, aleshores a vegades la gent em comenta: ostres, i per què no es classifiquen tots els camins ramaders de tot arreu? Perquè és un pollo de dimensions descomunals. Perquè esclar, si hi ha una carretera, si algú vol fer una central nuclear, si algú vol fer un pont, si algú vol fer una ampliació urbanística, si algú vol fer una fàbrica, un polígon industrial o el que sigui, vull dir que al final ningú respecta, però
que sapigueu que hi ha una legislació i aquí teniu un cas que teniu ben a prop vostre, que és el de Tivissa, que té tot aquest immens patrimoni, i esclar, hi han camins, si us hi fixeu, també l'amplada que tenen aquests camins, n'hi ha que tenen 16 metres, però n'hi ha que en tenen 40, dir-te que estem parlant d'una dimensió de territori d'una gran magnitud, no? I per tant, a vegades l'administració, no a vegades, sempre és tan reàcia a reconèixer que existeix aquest patrimoni, que és un patrimoni històric i que és de tots. Anem passant. Sí, bé, normalment nosaltres a vegades jo faig requeriments a l'administració per part d'entitats ramaderes o per ajuntaments que m'ho demanen, em diuen, escolta, fes un requeriment perquè el tema de vies pecuàries ja ha passat per no sé quants departaments, no? És un tema que no que fa nosa fa nosa a tothom i bé, tu com a associació o com a entitat o com col·lectiu ramader, vull dir, ho pot demanar qui sigui, un particular. Vull dir, jo vull que se'n classifiqui els camins ramaders del meu municipi perquè passa pel meu costat i vull saber quines són les seves dimensions, ja no sé. Però això sempre ho ha de fer, es pot fer. El que passa que des del Segarra-Garrigues, que em sembla que no s'ha classificat cap més camí, i segons tinc entès hi ha 60 o 70 expedients del Segarra-Garrigues que els van tirar enrere perquè ja ho van fer expressament perquè passés el plaç que diu la llei de mig any, però és que el que diu la llei de concentració parcel·lària, que no pot haver-hi concentració parcel·lària si primer no són reconeguts els camins ramaders. Allí hi ha una disbauxa administrativa de dimensions descomunals. No sé, jo no m'hi poso. Però bé, no m'hi poso, però us explico tota la dinàmica aquesta. I aquí, en tot cas, a vegades això aquí esteu aquí vosaltres, l'Hospitalet de l'Infant, i per aquí, passa que aquí, com que és una dimensió tan gran, es perd, però aquí marca el camí ramader, la carrerada que ve des de l'Ametlla, no? Des d'aquí baix, el Lligallo, sí, veus? Aquí marca el Lligallo, exactament, fins al cabo del tèrmino, però bé, un camí ramader no es mor aquí, vull dir, ha de continuar, però a casa vostra no continua, però... Bé, això és una cosa que he trobat curiós, que bé, que el camí ramader o el Lligallo, com vindria de l'Ametlla, quan arriba aquí al cap de terme s'acaba, no té continuïtat. No té continuïtat a nivell de mapa, però físicament devia ser-hi, no? És que el record dels grans tractants de bestiar i no sé què, és que el seu pas era baixar per aquí i passar per Hospitalet i anar fins a Cambrils per la platja, no? Bé, són aquestes anomalies i aquestes coses curioses, però com que això és a casa vostra, doncs us ho comento, no? Anem tirant? Bé, escolta, hi ha una cosa que sí que us felicito, no? I és molt important. Vull dir, la pèrdua d'aquest patrimoni és per la ignorància col·lectiva de la seva existència. I no es faig la pilota ni molt menys, però que us agraeixo col·lectivament, no? I a nivell personal de que feu servir aquestes rajioles per on te passava el camí ramader, perquè forma part de la nostra història. I a vegades sempre comento, quan vaig a les xerrades, us imagineu un món sense ovelles? No hi hagués hagut carn, no hi hagués hagut llana per vestir-nos, no haguéssim pogut va ser una peça clau dintre de la... Sí que hi ha diferents peces claus, però ha estat una peça molt important amb la nostra evolució humana, no? Ara avui en dia ningú fa servir peces de llana, però us imagineu 200 anys enrere sense la llana hauria estat un desastre. Bé, més o menys jo ja no us atrafego més, no sé si algú té alguna pregunta, si algú em vol comentar alguna cosa o algú li ha quedat alguna dubte, doncs ja sabeu, estic aquí per comentar-la. Digui vostè. Sí, una pregunta. Un camí ral seria un equivalent, seria un sinònim de carrerada? De parlar de camins rals?
Sí, abans ho estava comentant, no? A vegades els camins rals... No, tots no s'han dit que camí ral. Mana? Que no he sentit que... No, potser he dit les calçades romanes, però potser m'he deixat els camins rals. Un camí ral, un camí fariner, una calçada romana, a vegades es solapen diferents usos i és molt normal que un camí ral també sigui camí ramader. Vull dir, no necessàriament, però normalment es pot solapar en molts casos. A més, si és que si no hi ha altre pas, i normalment un camí pot tindre diferents usos. Vull dir, això ens trobem ara, he fet un treball allà al cantó de Manresa i tots els camins rals que van a Manresa tots són camins ramaders. Sí, això es diuen perquè està sota la protecció del rei. Bueno, és una explicació fàcil i senzilla, però jo crec que hi ha una cosa tan fàcil, encara és més fàcil i senzilla, vull dir-te, és el camí més fàcil d'anar d'un lloc a l'altre, no? I bé, però a vegades el que deia abans, els camins sense ponts tampoc tindrien cap mena de sentit, vull dir-te, bé, tota una cosa que va lligat a l'altra, no hi ha un interès, per exemple a Manresa, que està dic Manresa però podia dir un altre, o podíem dir Tortosa o un altre lloc, no? Doncs és un gran centre econòmic i el que necessita són bones vies de comunicació adaptades en cada temps per poder accedir a un altre lloc o anar-te'n cap a una altra ciutat o on te sigui, no? Sempre es diu, no, és que el camí ral, bueno, el camí ral és el camí de tota la vida, no? Una pregunta, en tots aquests de Tivissa que has dit, totes aquestes àrees i hectàrees que hi ha d'això, són públiques o també hi ha gent, propietaris d'on poden acampar i passar les... Sí. Jo li explico això si poso el dit a la llaga, jo poso el dit a la llaga quan li explico aquestes coses. Tot això és un expedient de classificació, això és legalment, li dirà que aquesta no sé, aquest descansadero o aquest acampador té una hectàrea i aquesta hectàrea legalment forma part d'un bé demanial que és de tots els ciutadans. Això ho diu per llei i per tant és un patrimoni públic. Vostè pot anar amb les seves ovelles allà i pot anar a pasturar i ningú li pot dir res. La història aquesta potser fa 50 anys que ningú ho ha reivindicat i potser algú ja s'ho ha fet seu. Dintre del territori català veuríem un fotimer de llocs, de mallades, de llocs de tria, de barreja, on era un terreny públic i hi ha hagut l'espavilat de torn i ha construït una casa o hi ha fet no sé què. I esclar, hi ha la usurpació d'un patrimoni públic, però si ningú es queixa ni si ningú hi posa cap mena d'aturador, doncs un patrimoni que seria de tots doncs desapareix. Ara hi ha maneres més civilines, aquí a casa vostra molts camins públics acaben posant prohibido el paso, sempre ho dic en castellà, o cuidado con el perro. I clar, però a nivell polític algú hi posa mesura, hi posa fre, que és un patrimoni de tots. Un patrimoni de tots, algú pot dir cuidado con el perro que muerde, potser és una postura dissuasòria, no? Però que sapigueu que és la nova manera d'evitar que la gent passi per un camí que és de tots. Doncs el que diu vostè, perdoni, Mercavalli, sí, vostè pot anar aquí amb les seves ovelles, amb els seus cavalls, i pot aquí no sé què, i ningú li podria dir res perquè és un patrimoni de tots. A més, legalment ho diu un document de l'any 1962, el 23 de gener de 1962, tot aquest territori està sota la jurisdicció de vies pecuàries. Estem parlant d'una llei que és única en el món, vull dir, després no és efectiva ni molt menys, però bé, vostè volia preguntar alguna cosa.
Resulta que l'Ajuntament de Miami Platja Mont-roig, Miami Platja, va tindre un gran susto quan se'n va donar compte que ajuntaments anteriors van donar permís per construir damunt de la via pecuària. Llavors es van cridar als propietaris a veure com ho aclarien això. Llavors ens van dir que nosaltres no eren els amos dels terrenos i que de la casa no podíem fer res, ni fer obres ni res. Stop! I bueno, allí es va crear una angoixa que no veiguis. Saps com ho van solucionar? Canviant la via pecuària de lloc. O sigui, la via pecuària ara diuen que és a 340 i abans passava per la costa. Per la costa on hi ha els edificis construïts a tot Miami i bueno, està tot de punta a punta. Imagina't tu. Jo ho volia posar com a exemple perquè el vaig seguir als diaris de tota... I esclar, el problema està que amb els que gestionen el territori, els polítics i més gent que es dedica a aquestes tasques, que hauria de vigilar de que tot fos una cosa harmoniosa i que d'una cosa particular sigui d'un particular i una cosa que sigui pública, doncs no ho vellen. I com van fer aquesta urbanització, no me'n recordo com es diu, té un nom, com es diu aquesta urbanització allí a Miami? A Miami, no? Sí, a Miami Platja. Doncs allí van construir uns carrers i uns vials a la via pecuària. I esclar, jo li diré encara més anècdotes. Resulta que aquests enginyers de l'Icona venien aquí amb una mentalitat castellana. El que li deia, Catalunya no desenvolupa mai la seva llei pròpia perquè és molt diferent a la castellana, per amplades, per tot, per usos i no sé què. I venen una gent de Castella, ve aquí, uns enginyers, es pugen a dalt d'un campanar i li diuen, Manolo, ¿dónde pasa la cañada? No, mira, per aquí, per allà, no sé què. I esto què és, la cañada principal? Sí, nyaca. I li fot 73 metres i potser el camí tenia l'amplada d'una paret de pedra seca, m'entens? Clar, li va dir, no, ¿cuál es el camí principal? Va dir, la cañada, és este. I clar, potser el camí ramader tenia 5 metres i ell li fot 75. Llavors, quan això es l'urbanitzen o quan volen plantar vinya, quan algú s'hi fixa, es va muntar un pollo descomunal. I esclar, jo el que penso que si això, miri, hi ha un ajuntament de Pontons allí al Penedès, l'únic municipi que hi ha un camí ramader classificat, allí en diem carrerades, doncs resulta que hi ha un propietari que vol desviar el camí i no sé què, i fa unes obres i no sé què i no sé quantos, li diu l'Ajuntament, i ho fa una enginyera i no sé què. Doncs clar, resulta que aquella enginyera ni els de l'Ajuntament sabien que allò estava sota la llei de vies pecuàries. I clar, no sé si m'explico. Els que hi haurien de ser amatents en cuidar aquest patrimoni i de donar solucions. Escolti, jo li deia, tots els carrers majors, el carrer major de molts pobles és via pecuària, o la Rambla de Manresa és el gran camí ramader, o carrers de Barcelona on passava aquell ramat que veien, aquell ramat que heu vist era de Barcelona, perquè a Barcelona el dia de Pasqua era molt normal que el padrí li pagués amb el seu fillol un xai, li donés un xai, l'alimentava fins a la segona Pasqua i se'l fotien a la segona Pasqua. Això era un costum de Barcelona, per tant hi anaven molts ramats a Barcelona i el venien, era una cosa, era una tradició. Però estem parlant de coses de fa 100 anys o no sé què. Jo trobo que avui en dia si ha de passar un ramat doncs ha de passar per un lloc que no molesti, però el que no li poden fer al ramat és anar a fotre una volta de 20 quilòmetres o fer-lo passar per la carretera nacional, que encara és pitjor. Sí, doncs aquest cas és cert, i és una de les anècdotes que podíem trobar immenses en aquest país, de que hi ha expedients de classificació, però que quan les autoritats competents fan obres públiques doncs no en tenen ni idea i llavors munten els pollos que arriben a muntar. Més preguntes. Hi havia una senyora que volia fer vostè. Si ara un ramader s'entusi digués en voler passar per la carregada i hi hagués cases, hi hagués el que fos, què passaria? Normalment, primer de tot, quan un ramader vol anar amunt i avall,
normalment hi ha una gent que l'ajudem a ajudar-lo a passar. A vegades s'ha d'avisar els Mossos i s'ha d'avisar. Sí que si li poses ganes i li poses gent ho podem fer-ho. Perquè fa temps enrere, no sé quants anys va, segurament que vostè ho sabrà, a dalt a la muntanya, lo palanca. Sí, el palanca. Amb aquells cavalls. Me'n recordo amb un pollon de dimonis, però em sembla que al final li van donar la raó amb ell, no? Sí, no sé què va passar. Jo, Palanca, com que és un personatge d'aquestos tot de la muntanya de Tors, la muntanya de Tors, millor no, perquè podem acabar el clot, No, allò és una cosa curiosa, però sí que hi va haver sidral, però allí a Tort hi ha sidral per tot. I una senyora que ha aixecat la mà abans. Que jo dic el mateix que ella, perquè també he vist per la mateixa zona, quan deies que les carregades aquestes s'acabaven aquí a Hospitalet, i no, perquè tira cap a Miami. Nosaltres estàvem en un camí que ara mateix va paral·lel a la via i em van dir Canyada Real, i un bon dia el que explicava ella, un bon dia hi ha un notari que diu no, això no es pot vendre, ni podeu comprar, ni podeu fer res perquè això és Canyada Real i per tant vosaltres no sou els propietaris. Allà es munta el rebombori i després es fa una comissió, que es fa Canyada Real i després, això que dieu, dic jo no sé ni com es va arreglar, però sembla ser que és així, que ho van canviar de lloc i ja està. Diuen Canyada Real, no és una carregada, és la Canyada Real. És que una carrerada, segons la legislació catalana, com a màxim té 12 metres, o té l'amplada que passin 2 carros. Però una canyada, quan et posen la canyada, perquè qui va fer, segur que aquest camí no tenia 75 metres, però com que van vindre enginyers de fora, que no en tenien ni idea, el nostre gran problema d'aquest, com que no ens entenen, doncs quan venen aquí, quan li diuen no, este és el camí principal, i ell diu, la canyada, si és el camí principal, és la canyada, perquè els castellans tenen la canyada, la vereda i la traviesa. La vereda ja té 35 metres i la traviesa té el que tingui, no? Però esclar, quan li deien que ell el camí principal, l'home, collons, a Castella el camí principal té 73 metres, cosa que aquí no és així. Jo us l'he posat perquè miro de posar coses anecdòtiques. Doncs a Madrid, per què una ciutat mitjaval té aquella estructura, aquells carrers tan amples? Però senzillament perquè allí passaven ovelles amunt i avall tot l'any. Espero que no us hagi inflat el cap, ni us hagi liat, ni no sé què. Si algú té alguna altra pregunta, digui vostè, senyora. A Mallorca? Em havien explicat que existien, però no es donen les condicions de territori com hi ha aquí. Però sí que em havien explicat que... a la Mediterrània, a Sardenya, a la illa de Sardenya, hi havia transhumància cap al cantó d'on es parla català, de l'Alguer. Vull dir, i a França hi ha transhumàncies, a Itàlia hi ha transhumàncies, i a Romania, i vostè en trobarà als Andes, i vostè en trobarà a molts llocs. Però esclar, la gran diferència de la transhumància que podem trobar a països fora de la península és que no està legalitzada. També no m'he pogut allargar perquè n'hem tret de coses i les que trauríem. Aquí resulta que hi ha una associació que es diu La Mesta. La Mesta es crea a l'edat mitjana. Ara em farà parlar d'altres coses, però escolti, resulta que a Andalusia, allà al Guadalquivir, troben la raça perfecta, la raça d'ovelles perfecta, que és la raça merina. I la raça d'ovelles merina feia una llana extraordinària. Fins a la Guerra d'Independència, el secret d'estat més important del Reino d'Espanya era l'ovella merina. Si t'enganxaven, tenien una ovella fora de los confines de l'Estado, si t'enganxaven, et penjaven allí a la forca, i així de fàcil. Ve la Guerra d'Independència i és quan la raça merina és la que està més escampada arreu del món. Aleshores desmunten grans ramades
i aquestes ramades transhumaven. Abans no hi havia pinsos, no hi havia herba, molta part del territori era cereal per menjar. I llavors es fa la transhumància des del Guadalquivir, des de les zones d'Andalusia cap a les muntanyes ibèriques, peninsular, cantàbriques. D'aquest desplaçament amunt i avall pagaven el peatge, i aquí cobrava el peatge del rei. El cap de les merindades, que eren les comarques d'aquell moment, les qüestions administratives, era el merino. Això es creu que la merina ve pel merino, que era el que cobrava l'impost. A més, en èpoques que hi va haver grans mortaldats amb la peste, no hi havia humans, i escolta, els reis sempre viuen dels impostos. I una manera de poder sobreviure a les monarquies d'aquell temps era amb el pas de les ovelles, pagant el seu corresponent peatge, no? I és aquí on neix la Mesta, i la Mesta era una colla, una associació de ramadera que es va comportar com una colla de gàngsters que van sobreposar la ramaderia per sobre l'agricultura. Si vostè veu Castella, que és tan, com li diria, tan escarida de paisatge, en tan pocs arbres i no sé què, és perquè va tindre una preponderància la ramaderia per sobre l'agricultura, cosa que aquí a casa nostra sempre va ser la cultura del pacte, va ser una cosa diferent. I no sé per què, per el tema que si n'hi ha a les illes. Les illes és un país, és un territori que hi ha una curta diferència, hi ha molt poc espai allí més tancat i no sé què. La transhumància com la coneixem és aquí, en què puguis anar des del territori del Pirineu o des d'altres muntanyes cap aquí a la plana. Perdona, me'n vaig d'un lloc a l'altre. La gran diferència amb altres transhumàncies dels Andes, de Romania, d'Itàlia i de França, que allí no està estructurada, perquè n'hi va haver una organització que va perfilar una manera de fer i va tindre uns drets per sobre els altres. Pocs camins al món mitjavals vostè trobarà que tinguin 70 i pico de metres, perquè es faci una idea i sempre hem dit, la primera fotografia era que una carrerada o una canyada és un camí d'herba. Per tant, eren grans espais del territori per poder alimentar el bestiar amb les seves anades i tornades. Perdoneu-me, resumir tot això en poques paraules em costa, però no sé si m'agafeu el fil de la història. Bé. Si aquí les carrerades eren més estretes, on s'alimentaven les ovelles? Bé, la carrerada serveix per accedir a les diferents pastures, però esclar, en aquest desplaçament el bestiar ha de menjar. Per tant, la carrerada també feia aquesta doble funció, com a lloc de transitar i com a lloc de menjar. Això és en teoria, perquè passaven 30 ramats, el que passava últim, ja m'entens, li cantaven els puputs, no menjava. Però esclar, diràs, aquesta zona és pastorívola, sí, a la Mediterrània, des del mes d'octubre o setembre fins ara, doncs era una zona apta. El que passa que la càrrega ramadera, abans els ramats eren de 100 o 150 caps de bestiar, hi havia moltes cabres, era una cosa, diguem-ne, de més petita escala, no? Però aquí has d'entendre que aquí hi ha grans camps d'oliveres i de garrofers i de no sé què. Jo també el territori el conec, però les seves possibilitats de càrrega ramadera també les desconeixo. Però si venien pastors del Pirineu a passar l'hivern, és que aquí podien sobreviure. Aviam, alguna pregunta més o voleu anar a sopar? Molt bé.